passeu. Passeu. Ganchos que estava mal, hem de tancar-lo i que se bate sol. Ara passa alguna cosa, ja. Què passa? Sí, ell té previst una cosa. Dic que m'ha quedat tocat, però no. És que vaig... Facciamo una tua. Ma che video? ¿Vale? Espalleta en l'escaló, mirant per carrer.
galleta. Chocolate. Sharon.
Ai, cuidao, cuidao. No passa res. No passa res.